Està calent. El té. Ah, sí. No has menjat res. No tinc gana. Ei, Ja em passarà, suposo. va, Quim. Què? És normal que estigui així. Ens hem deixat. Hem tallat. És que estem deixant passar una cosa molt especial, Cati, molt especial. Jo també estic molt trista. Però entre la Xesca i jo feia temps que les coses ja no... Hi havia molta distància. Ja ho sé, però... Ho vam decidir tots tres, perquè les coses cada dia anaven a pitjor. I què farem amb la Ginesta? Vull dir... No la vull deixar de veure. I no la deixaràs de veure. Ha sigut una ruptura pactada i madura. Mira, avui anem al registre. Això és un gest que diu molt de la Xesca. Sí, suposo. Quim, ens hem de fer costat l'un a l'altre. Hem de fer pinya, com hem fet moltes altres vegades. Tu i jo hem passat per moltes coses junts, oi? Moltes. I aquí estem, i saps per què? Perquè ens estimem. I perquè tenim molta confiança i molta complicitat. Hem passat tantes coses junts. Comencem una nova etapa, Quim, i hem d'estar més units que mai, eh? Encara ens queden moltes coses per viure, tu i a mi. Moltes, t'ho asseguro. Una cosa. Digues. En Marc. Què li passa? La setmana passada vam decidir que s'havia de buscar alguna cosa. I ara que la Xesca marxarà, doncs... Ah, no ho havia pensat. Què hem de fer? Jo crec que se n'ha d'anar. Tenia raó. Té una edat i ha de fer la seva vida. I nosaltres hem de començar a ser una mica més egoistes, no trobes? I tenir la casa per nosaltres dos sols. Home, això és una molt bona idea, eh? Molt. Fer el que ens doni la gana, que ens volem passar el dia escarxofats al sofà, ho fem. Que ens volem passejar amb boles per casa, doncs ho fem també. Mai no he anat amb boles per casa. Doncs mira, potser és el moment de començar a fer-ho. Els dimarts nudistes? Què? I per què els dimarts? Perquè les tardes les tinc lliures. Acceptat. Què faria jo sense tu, eh? Avorrir-te molt. Ai, per favor. Ei, hola. Hola. Vas a la feina? Sí. Com ha anat el registre? Bé, molt bé. Bé, sí, molt bé. Tot bé amb la Xesca? Sí, tot bé. Molt bé. Vindré a dinar després. Hi sereu o...? Sí. Marc, tens un minut només? Sí, un minut, sí. Sí, només serà un minut, és perquè... Ens agradaria parlar amb tu. Sí. Què he fet ara? Últimament no m'he fotut en cap merder, No. Estem molt orgullosos de com t'estàs comportant aquestes últimes setmanes. No va per aquí. Llavors què? Doncs ja n'hem parlat alguna vegada que potser seria el moment que te'n vagis de casa. Que busquis una cosa per tu sol, un pis petit, una habitació. Sí, Marc, tu necessites intimitat. Tenir el teu espai per poder-hi portar els teus amics, les teves amigues. Fer la teva. Quan em van parlar hi estaves d'acord. Sí, però un moment, però a veure, quan em van parlar era perquè la Xesca i la Ginesta necessitaven l'habitació, no? Sí. Bueno, doncs ara que heu tallat, jo entenc que la Xesca se n'anirà, o no? Sí, la cosa anirà per aquí, sí. Sí, doncs no hi veig la necessitat. És que, a més, ja sabeu el que cobro, és una merda, és que no m'arribarà ni per una habitació. No, però el teu pare i jo n'hem parlat i et volem ajudar. Sí, no et podem pagar tot el lloguer d'un pis, però sí que podem mirar de pagar-te'n una part, Marc, una part, sí. I tu et pots buscar una feina extra per guanyar més diners. No m'esperava, això, no... Marc... No, bueno, ja, perdoneu, m'agafa una mica per sorpresa, no? Però, perdona, Marc, però això ja ho havíem parlat. Sí, n'havíem parlat i és veritat, ja tinc una edat per fotre el camp, però és que és un moment una mica delicat per mi. Tinc una mica de por. Por? Por per què? No és por, és que aquí a casa amb vosaltres em sento protegit. Han passat moltes coses últimament, la majoria dolentes, i tinc la sensació que ara tot comença a anar millor. I crec que una mica és per estar aquí a casa amb vosaltres. No dic de quedar-m'hi per sempre, però sí que m'aniria bé si em doneu una mica més de temps. M'agrada que ens cuidem entre tots, que fem pinya. Doncs... Bé. Podem esperar, esclar, oi? Sí. No cal que corris.
Gràcies, Adó. Me'n vaig, fins després. Adéu, carinyo. Adéu. Adéu. Gràcies. Adéu els dimarts nudistes. Doncs quina pena. Jo pensava que ho arreglaríeu. No ha sigut una decisió gens fàcil. M'imagino. Però no sé, jo us veia bé. És que ara amb la nena, clar. Què va? Si discutíem moltíssim. I ha sigut una decisió molt difícil de prendre, però els tres ja hem estat d'acord. No ha sigut només cosa meva. No, sí. Jo no estic posant en qüestió la teva decisió. El que passa és que... No sé, m'havia acostumat a aquesta relació vostra tan... Tant què? Doncs tan especial. I tan bonica que teníeu. La convivència era horrible. Hi havia dies que m'ofegaven a aquella casa. I tu com estàs? Malament. I estic feta un embolic. Per? Perquè a vegades penso que l'he cagat, Jordi. Però si és el que tu necessitaves. És que no ho sé. A més, com segueixo a casa, tot és molt incòmode. M'imagino. I ells? Ells com estan? Malament, també. Sobretot el Quim. Avui hem anat al registre. I com ha anat? Ha sigut molt estrany. Registrar la nena al seu nom i tot seguit separar-nos. És que passaré d'estar amb 3 adults a viure sol amb la nena. I no sé si me'n sortiré. La logística és molt complicada i estic cagada. Ja. És que no serà fàcil. Però tot anirà bé. Perquè al teu voltant tens molta gent que t'estima. Com tu. Com jo. I com la Cati i el Quim. Perquè el Quim té les seves coses, però és un tros de pare. I no ho ha tingut fàcil, perquè mira que el Marc... Tens raó. Tot anirà bé. Que veureu en aquest programa apasionant. Sembla que va agafant el ritme del son. Sí, últimament no li costa tant adormir-se. Demà a quina hora vas a treballar? Al migdia. I podries anar a comprar al matí? Sí. Puc anar-hi jo. No cal, ja hi vaig jo, eh? De debò que no és cap problema. Com anem de bolquers? Ara t'ho dic. D'acord. Hola a tothom, sóc Carles Porta. Gràcies per acompanyar-nos. Me'n vaig a dormir. Bona nit. Bona nit. Xesca, necessites res de nosaltres? Et podem ajudar d'alguna manera? Què vols dir? Estàs buscant algun lloc on viure? Perquè si vols et podem donar un cop de mà. Mira, avui un client del Burger m'ha dit que tenia un pis de lloguer i... Ah, sí? I estava bé? No ho sé, diu que M'esteu sí. fent fora de casa? Què? No, esclar que no. Només volem ajudar. Perquè marxi. A veure... Xesca, tard o d'hora te n'hauràs d'anar. Xesca, no volem que pensis que nosaltres t'estem intentant fer fora de Aquestes casa perquè... presses són perquè el Marc recuperi la seva habitació? No! A veure... El Marc està dormint al sofà. Xesca, nosaltres no volem que marxis d'aquí fins que no trobis el lloc ideal per tu i la ginesta. Tranquils, que ho he entès i marxaré ràpid perquè ja veig que molesto. No, nosaltres no hem dit això, eh? No calia. Xesca, estàs sent molt injust amb nosaltres, eh? Tranquils perquè me'n vaig a viure a casa dels meus pares. A Mallorca? On més puc anar? Xesca, sisplau. Però a Mallorca? Però no veuré la ginesta. Com ho farem per veure la ginesta? Hòstia.